però que ja estaven previstos l'any passat i es preveuen de la mateixa manera aquest any, i nosaltres creiem que aquí falten coses. I com que creiem que és important el bon veïnatge, la millora dels barris, doncs per això la nostra no aprovació d'aquests pressupostos. Formació ocupacional. És un punt que em sembla que el debatem quasi cada ple, que té a veure precisament amb aquella etapa dels nostres joves entre els 16 que acaben l'escolarització obligatòria o alguns abans que se'n surten fins diguem-ne els 25, per posar una franja d'edat que no tenen futur a Salt, i em sembla que a les Rodalies, i què en fem d'aquesta gent? És a dir, és una part important de la nostra població, tenim una població jove i no l'estem atenent. Pel jovent, la majoria de les inversions són d'oci i de lleure, que està bé, però què fem de la formació ocupacional? On tenim tota la formació perquè aquesta gent es pugui incorporar al món laboral avui o demà? Doncs hi ha molt poca cosa, hi ha alguns programes que venen sobretot a nivell europeu, a nivell català, però nosaltres què hi fem? És a dir, ens hem demanat explicacions de la casa d'oficis que hi havia, que va ser l'hereva de l'Escola Tallers, i aquest any resulta que no s'ha convocat. Hi havia l'opció d'afegir-ho en el que era el pla de barris, em sembla que era, en el mes d'octubre. Es podia afegir aquest concepte de casa d'oficis per les subvencions que ens havien d'arribar per aquest any, i no va interessar, i se'ns va dir que això... S'estava pendent d'una subvenció que sortiria paral·lela, que al final no ha sortit en temps de tal com estem. Es plantejava que sortiria una... Bueno, se'ns va dir que quan sortís la convocatòria expressa per cases d'oficis ja l'agafaríem. Resulta que va acabar l'any passat, no va sortir la convocatòria, aquest any probablement, tal com està tot, tampoc sortirà. Què farem amb tota aquesta part important que creiem que no només és cases d'oficis, però que és un referent del que nosaltres ens hem trobat aquests últims mesos. I nosaltres creiem que s'ha d'apostar per la formació, s'ha d'apostar per aquesta formació ocupacional ja lligada al territori. El que no podem fer és començar-nos aquí a vendre coses estranyes. No, escolta'm, a veure... Sabem que tenim l'ocupació que tenim, que hi ha les empreses o indústries que tenim, doncs anem a buscar aquella formació que sigui més lligada, si poden ser amb professions amb una mica de perspectiva positiva de futur, o almenys aquelles que estan més lligades en el nostre entorn. I si no... Llavors, també el que fa molta gràcia és que a vegades després sents parlar que veiem molta gent desvagada pels carrers, perquè tampoc tenim gaire oferta, no se'ls està donant res. I llavors és una franja d'edat, no només els joves, podríem allargar fins als 30-35, a partir dels 16-17 anys, nois i noies sense formació, amb expectatives laborals molt i molt baixes, què fem? Genera una sèrie de problemàtiques que o posem una mica, o comencem a posar una mica de solució, o serà un problema greu, perquè ens podem trobar a Salt amb una borsa d'aturats. Ara ja pensa ser espectacular, però és que pot ser-ho d'aquí un temps, pot ser més espectacular del que pot arribar a ser ara. Llavors sempre hem demanat, no ens podem enrefiar només que la Generalitat o que Europa fomenti aquests plans d'ocupació. Potser podríem començar a fer alguna cosa. Segurament que grans coses, perquè no tenim grans partides pressupostàries per dedicar-hi, però una mica potser sí, i d'imaginació i creativitat també en trobaríem una mica. Un dels principals problemàtics que ens hem trobat és precisament això, és a dir, que hem anat sempre a tall de programa, de subvenció, i a la casa que va la subvenció, que poden ser de mig any, d'un any, el que sigui, molt estirar, que tinguis la sort i que sigui una mica més llarg, a la que acaba això desapareix del poble. Doncs si l'Ajuntament, el poble es creu que allò que està fent és important, nosaltres hem considerat sempre que hi hauria d'haver una mínima estructura que faci viable la continuïtat d'aquests programes, amb més o menys aportació. Sabem que hi ha èpoques que poden haver-hi més subvencions, doncs aquella àrea o aquell projecte creixerà una mica més,
però que quan no n'hi hagi tant, aquell programa no desaparegui. Perquè vol dir que no ens creguem el que estem fent, que no tenim una política a llarg termini, que no tenim una previsió ni un projecte de poble. Perquè clar, si el projecte de poble d'avui canvia del de la setmana que ve, vol dir que no tens projecte. Perquè si avui resulta que venen una subvenció per fer, per promoure, doncs, per exemple, la formació ocupacional, agafarem això. I si demà resulta que en comptes de l'Estat, Europa o qui sigui, pensa que l'important no és això, sinó que resulta que és, les energies alternatives i els programes van tots destinats a construir plantes de no sé què, doncs, al final, tu què tens clar? És a dir, tu el teu poble el coneixes tu més que ningú, doncs tu has de saber cap allà on te vols anar. I això és el que nosaltres ens queixem una mica d'aquest tipus de serveis, els quals van massa lligats i massa condicionats a subvencions que algun dia venen i les altres desapareixen. El següent punt, el foment de la cultura popular, és a dir, nosaltres estem molt lligats, molts de nosaltres, a la cultura popular, creiem que és una part molt important del nostre municipi, crec que el reflex de la ciutadania d'aquest poble que tenim, que gràcies una mica a aquesta organització a nivell popular i a nivell d'entitats i associacions de tot tipus ha permès que potser no prenguéssim el mal que podríem haver pres amb les problemàtiques i les situacions que tenim. Per tant, nosaltres creiem que això s'ha de potenciar i el que no pot ser és minvar-ho com s'està fent ara. Les subvencions a entitats en genèric es rebaixaven al voltant de, em sembla que un 30 o un 40%, i és clar, se'ns va dir que, home, esclar, és que estem en crisi. Va, fantàstic, estem en crisi. Penseu que d'un pressupost de 23 milions d'euros l'aportació en subvencions per a entitats l'any passat era de 20 i escaig mil euros i aquest any passa a ser 11 mil euros. Vull dir que si el poséssim en aquella gràfica que hem posat que es veia una mica les proporcions, no sortiria aquí. És impossible que surti perquè és ridícul, 11.000 euros davant de 23 milions d'euros. Doncs nosaltres creiem que la cultura popular és important. Per tant, el que no podem fer és rebaixar encara més allò que ens fa mantenir una mica la cohesió al nostre municipi. I tampoc entenem que aquesta cultura popular tingui diferents criteris segons quines partides són, perquè hi ha una bossa molt grossa de moltes entitats i hi ha 2 o 3 partides exclusives per 2 o 3 entitats, les quals aquestes no s'han mogut i en canvi les altres han baixat això quasi un 50%. Què pensem? Creiem en la cultura o no creiem? O creiem en l'amiguisme i les coses d'aquells que coneixem més i que són més propers i els altres que són així un plec gros de gent que no tenen cares? Passem-ne, no? Doncs no. Nosaltres creiem que això s'hi ha de ser. La reducció del deute ja n'hem parlat, és a dir, ens hem endeutat en excés, nosaltres n'hem parlat abastament, en Ramon se n'ha fet un fart durant 12 anys a l'Ajuntament. L'últim exemple és la comissaria de policia que ara teòricament ja s'ha acabat la construcció de la nova comissaria. Nosaltres érem partidaris, en l'època que estàvem, de l'ampliació de les zones les instal·lacions on es troben. Creiem que, evidentment, pel cost que és, per l'augment que ha tingut en els últims anys, necessitaven uns espais dignes, però fent un doble pis allà on estàvem, nosaltres creiem que es cobrien els metres necessaris per poder donar aquest servei i, a més, no haver de fer una despesa extra al nostre pare innecessària. A més, hi havia el projecte de fer una altra comissaria de Mossos d'Esquadra. Nosaltres dèiem que s'havia de compartir i s'havia de fer allà. Doncs no, resulta que l'antic consistori en volia fer 2, una per Policia Municipal i una per Mossos d'Esquadra, vinga, i al final resulta que se n'ha fet una de nova, i el mal menor és que serà compartida. És a dir, almenys no en farem una altra, o almenys sembla que no en farem una altra. Per nosaltres, que sigui compartida ja ens sembla bé, però tota aquesta dinàmica
ens ha portat doncs, a la situació on estem. És a dir, que el deute que tenim és inassumible i bueno, no anem a pres, és a dir, ara no n'aprendrem perquè ara ja no podem demanar més crèdit. O sigui que... I bueno, un altre punt que també és recurrent al nostre discurs, sobretot quan comença una nova etapa, cada vegada que comença un nou consistori, és el tema dels càrrecs de confiança. De fet, nosaltres estem una mica en contra de tot allò que sigui designació a dit. És a dir, allò que pugui afavorir els interessos particulars i partidistes d'aquell que està governant en aquell moment. Nosaltres creiem que si estem a l'Ajuntament és precisament per un servei i el que no podem fer és anar a beneficiar aquells que són amics meus perquè són amics meus. No, escolta'm, a veure, són amics teus però tu, aquesta gent són o no veïns d'un poble en el qual n'hi ha molts d'altres, no? Els càrrecs de confiança és una part d'aquestes despeses partidistes en les quals nosaltres podríem estar d'acord en la figura d'un càrrec que, evidentment, que per coordinació d'un equip de govern que estigui configurat, per exemple, per dos partits diferents, que treballi de coordinació en una àrea d'alcaldia que, a més treballi transversalment perquè tot allò que emana de l'equip de govern es pugui transmetre correctament a les diferents àrees, no ens semblaria en excés malament. Però, aquest any el que tenim són dos càrrecs de confiança, principalment causats pel dèficit de la dedicació del govern actual. O sigui, és un govern curt, és un govern en el qual són 9 regidors, la majoria està en 11, no hi ha dedicacions, no hi ha dedicacions a l'Ajuntament, és a dir, després n'hi ha que tenen dedicacions a altres institucions, a altres llocs. Però això fa que necessitis persones de càrrecs de confiança que agafes i els hi portes un sou que surt de les arques públiques. Evidentment, a més els càrrecs de confiança són els únics que em sembla que no se'ls ha rebaixat aquests diners que anaven consignats a les comunitats i tot això. I un últim punt, el qual, per això us hem fet venir aquí, que són mecanismes de participació. Nosaltres considerem que la salut democràtica d'un ajuntament i d'una institució passa per fer aquests exercicis d'exposició, de debat, de proposicions a nivell més de ciutadania i no només despatxos i com a molt en plens, que és el que el sistema que estem almenys és el mínim que s'ha d'assumir. Nosaltres plantegem que això és important, nosaltres plantegem que aquests espais de debat s'haurien de repetir. Creiem que no ens toca a nosaltres, però que hauria de fer l'equip de govern, que és qui té més informació. Nosaltres tenim la que disposem, que una altra de les coses que aprofitem per dir és que ens ha costat molt tenir tota la informació per poder revisar aquests pressupostos. Hi ha hagut bona predisposició del regidor responsable d'aquestes àrees, però a l'hora de demanar certa documentació ha costat arribar, en una setmana és impossible assimilar tot això i treure'n algunes conclusions i quan et falta la informació, quan et falten... No direm que se'ns amaguen els números, però que a vegades es posen certes traves innecessàries, nosaltres creiem que això fa un flac favor al que podríem mig entendre com els principis bàsics de democràcia i participació. Nosaltres a partir d'aquí moltes de les coses com he explicat aniríem modificant, començaríem a parlar de plantejar, com dèiem, el tema de les externalitzacions, canviarien absolutament i segurament moltes de les coses aquestes es començaríem a incorporar dins de l'Ajuntament i tot això passa per aquest debat i aquest diàleg amb la ciutadania i amb tots vosaltres. I només preguntar si teniu algun dubte que nosaltres puguem resoldre, si en teniu algun que no puguem resoldre el traslladarem. Hem fet aquesta xerrada en termini, per si algú sortia d'aquí envalentonat, presentar al·legacions en aquest pressupost. Sapigueu que teniu el dret de presentar al·legacions a nivell personal, és a dir, no ho han de fer només o no ho poden fer només
partits polítics, sinó que tots aquell que s'oposi a certes coses d'aquest pressupost els pot presentar. Per tant, és un dels objectius que també volem fer conèixer, és a dir, és que els pressupostos són públics i per això interessa que es coneguin, perquè clar, si no els coneixes no pots al·legar res. Doncs acaba el termini d'al·legacions aquesta setmana que ve i només això, és a dir, si teniu algun dubte, si entre tots els que som aquí ho podem resoldre, serà fantàstic, i si no, doncs moltes. Tu m'he saltat una pregunta, perquè clar, jo potser no la sé aquesta, No, jo no es pot fer arribar una miqueta, suposo que la majoria de coses ja no s'ha dit i per tant no repetiré. Però, a veure, en el moment que estem, a veure, és evident que els números que hi ha són els números que hi ha i a priori no pots discutir excessivament, perquè el marge que hi ha amb els pocs diners que hi ha en aquests moments i els serveis que has de prestar doncs, no donen per discutir sobre grans projectes de si tu vas per aquí i l'altre va per allà i per tant és difícil tenir també una oposició gaire frontal amb el poc marge que hi ha. Però també s'ha de dir que hi ha altres coses. Primer de tot que les coses no surten del no-res i que l'Ajuntament de Salt ja porta 2 plans de sanejament econòmic. El primer en plena època de vaques grasses, quan les coses estaven més bé, l'Ajuntament de Salt ja està en pla de sanejament econòmic i era per haver superat els límits d'endeutament legal permesos. D'això ja fa 2 mandats, és a dir, havien endeutat per sobre del que legalment se li està permès a un ajuntament i això quan a l'època que semblava que nedava amb l'abundància. I el segon era perquè durant 2 anys seguits l'Ajuntament s'anava acumulant un forat econòmic, és a dir, que les despeses eren molt més grans que els ingressos pressupostats i això era perquè, de fet, un cop ja havia patat l'anomenada bombolla immobiliària, l'Ajuntament es continuava consignant uns ingressos irreals, per exemple, d'impostos de construccions quan ja no es construïa res. Al final els diners evidentment no hi eren i el forat econòmic sortia. I així arribem una mica a la situació que estem, en la qual hi ha el marge de maniobra que és i a més, com deia, els ajuntaments a sobre, per ser les administracions que estan més properes a la ciutadania, tenim tota una sèrie de serveis que hem de prestar a la població i que la gent els reclama i que els tens aquí. I sí o sí és l'administració una mica més pressionada i a més també s'ha de dir la pitjor finançada de totes les administracions de l'Estat i això és una cosa que molta gent ho reclama també. Però en la situació aquesta que estem i havent també durant molt de temps en aquest poble haver llançat els calés en projectes faraònics que estaven bastant lluny de les prioritats i dels problemes que la gent reclamava que estaven